Benvinguts, nois i noies. En aquest cas treballarem la intersecció entre dues piràmides, que són dues figures reglades. Recordeu que una figura reglada, o en aquest cas una piràmide, és aquella que a través d'una generatriu, que és una recta que uneix sempre el vèrtex de la piràmide amb algun punt de la base, que en direm directriu, en aquest cas una directriu pentagonal, doncs, si us ensenyo, per exemple, la generatriu serien, per exemple, aquestes, i aquí tenim unes generatrius que si desplaço respecte a un punt, aquest que es desplaça al voltant del que seria la directriu, m'acaba generant el volum. Podem veure veieu, aquestes rectes, si les féssim totes, o unes quantes, perquè n'hi ha infinites, generaríem el que seria la piràmide. Sí? Vale, borro aquest element i anem a explicar-vos el concepte d'intersecció. Imagineu-vos que quan tenim dues piràmides, imagineu-vos que agafem els dos punts dels vèrtexs i per aquests dos punts dels vèrtexs hi fem passar una recta. Aquesta recta hi haurà un moment que tallarà amb el terra. Sí? Per tant, trobem aquest punt d'intersecció amb el terra. I ara agafem un punt qualsevol de l'espai, de la base, però per això anem a posar la base. Anem a agafar un punt de la base, per exemple aquest, sí? I anem a generar el que seria un pla que va entre aquests dos punts, és a dir, que està format per aquesta recta i per aquest punt, sí? Trobem una recta primer que uneix aquests dos punts i generem un pla. Doncs aquest pla, quan el passo quan el desplaço, veieu la figura que van sortint com unes rectes? Doncs totes aquestes rectes que surten, en aquest cas em talla aquesta recta, en la base em talla en dos punts, totes aquestes rectes que em surten és el que serien les generatrius. Anem a dibuixar-les. Veiem que ens donen aquestes interseccions aquí. És fàcil trobar les generatrius i si us hi fixeu, aquestes generatrius, aquestes dues i aquestes dues estan sobre el mateix pla. Què passaria si jo agafo aquestes dues generatrius i què passaria si aquestes piràmides estiguessin solapant-se una a l'altra? Anem a modificar les dades. Anem a fer que una piràmide estigui sobre l'altra. Anem a posar una punta dintre, per exemple. Anem a posar aquest extrem aquí dintre. Sí? Us hi fixeu que aquestes dues rectes, aquestes dues generatrius es troben en un punt? Doncs bé, aquest punt és un punt d'intersecció de la piràmide. És aquest punt vermell que ens surt aquí. Si jo ara agafo i desplaço aquest punt vermell, veureu que es va desplaçant per la figura. Sí? En aquest cas d'aquí sembla que sigui una... Veieu? Són dos rectes. Sí? Anem a fer una mica opaca el que és la figura. Veieu la intersecció entre les dues figures? És aquesta línia vermella que em surt aquí. De fet, serien aquestes dues rectes d'aquí i també seria l'horitzontal a baix. Per tant, em generaria un triangle. Per què? Perquè només tinc una punta. Si us hi fixeu, la intersecció entre aquests volums sempre són, com que són la intersecció de plans, sempre em generen sempre rectes. Llavors, què he de fer? He de buscar sempre la intersecció d'aquests plans sobre les arestes. Llavors, si jo trobo la intersecció d'aquest pla d'aquí amb aquesta aresta, doncs ja he trobat el punt d'intersecció. Com ho fem, això? Doncs es tracta com que aquesta recta de base jo la puc agafar aleatòriament on jo vulgui, doncs es tracta d'agafar sempre que aquesta recta em passi per un vèrtex. Per exemple, si vull trobar la intersecció amb aquesta aresta d'aquí, doncs faig passar aquesta recta per el vèrtex de la base. El punt d'aquesta aresta on toca la base, i ja tinc el punt d'intersecció. Que vull trobar la intersecció amb una altra aresta, anem a mirar. Anem a modificar les dades de la figura. I ara anem a fer que la figura es travessi amb dos punts. Si us hi fixeu, ara el volum ens apareixen. Veieu que hi ha més interseccions, no?
Ara tenim aquestes dues piràmides i veiem que tenim dues arestes. Aquesta aresta de la piràmide blava entra en la verda i una piràmide de la verda entra en la blava. Si agafem el volum i ensenyem el volum, tot i que això normalment no ho tindrem, veiem que va des de la base fins a aquesta aresta, d'aquesta aresta a l'altra aresta, que està aquí darrere de tot, i després ens baixa fins la base. Sí? Doncs anem a veure com generaríem això si no tinguéssim la intersecció, vull dir, no veiéssim els volums. Doncs hauríem d'agafar la recta en la base i fer-la passar per l'aresta. Fer-la passar per aquest vèrtex d'aquí, és a dir, que aquesta aresta formi part del pla. Llavors, aquesta recta em talla la base de l'altra piràmide, de la verda, en un punt, i si traço aquesta generatriu em talla l'aresta en aquest punt. Ja el tindríem. Anem a veure què passa si ara agafo aquest punt d'aquí, l'aresta. Quin altre punt està dintre? És aquest punt d'aquí, és aquesta aresta verda. Anem a buscar la intersecció en aquesta aresta verda. Faríem el mateix, fem passar la recta per el vèrtex d'aquesta aresta. Si fixeu, el punt d'intersecció em dona just en l'aresta. Aquest seria el punt d'intersecció. I tenim els dos punts, tenim aquest punt i tenim els dos punts a la base, aquest punt d'aquí i aquest punt d'aquí. Doncs simplement la solució és una intersecció com aquesta. Anem a fer que se'ns generi la intersecció. Fer diverses vegades perquè es vegi la línia d'intersecció. Veieu que són rectes que uneixen aquests punts que hem trobat de les arestes d'intersecció. Hi hauria una altra recta que no la veia, que no, de fet, tota aquesta superfície d'aquí seria la mateixa, les dues cares. Si ara faig el cos opac, doncs aquí tindríem la solució. I si mirem en planta, veuríem que la intersecció és aquesta. Sí? Doncs bé, ara passaré a dibuixar-vos-ho amb un full, posarem dues piràmides i intentarem trobar la seva relació amb dièdric.